Hola, som els alumnes de l'InfoJ i els alumnes del Jaume I sabem la importància de la llengua catalana. Per això demanem als nostres professors que ens ensenyin català i ens ensenyin la llengua. Em pots ensenyar la llengua? Eva, em pots ensenyar la llengua? Patricia, ens pots ensenyar la llengua? No. Em pots ensenyar la llengua? Em pots ensenyar la llengua? Enric, ensenya'm la llengua. Ensenya'm la llengua. Em pots ensenyar la llengua? Clar. Yolanda, ensenya'm la llengua. Em pots ensenyar la llengua? Yolanda, ensenya'm la llengua. No. Ensenya'm la llengua. Nur, em pots ensenyar la llengua? Ah, sí. A la cámara. De que hoy, última hora. Venga, va. Amanda, ensenya'm la llengua.